Benvinguts a 924 Notícies. La Comunitat Valenciana celebra la nit de Cap d'Any, mentre que a la resta del món el 2013 ha anat arribant progressivament des de les antípodes. Dels més matiners han sigut els de Sydney, que han donat la benvinguda al nou any al ritme de Kylie Minogue. Les festes multitudinàries s'han repetit a Nova Zelanda, la Xina o Indonèsia. Al Japó la tradició i la sobrietat han marcat les campanades. Fins i tot a Corea, per primera vegada, han estrenat any amb festa i bons desitjos. L'IBEX 35 tanca l'any amb un retrocés de 4,6 punts i suma ja 3 anys consecutius en números rojos. La prima de risc tanca per davall dels 400 punts bàsics, mentre que l'Euribor cau al mínim històric del 0,55%. Per al 2013, els experts auguren un bon any per als mercats. Benvolgudes i benvolguts compatriots. El debat territorial centra bona part dels discursos de cap d'any dels presidents català i basc. D'altres, com Griñán o Bauzá, plantegen l'eixida de la crisi com el principal repte. A les 9 de la nit d'este dimarts serà el torn del president de la Generalitat, Alberto Fabra. El podran seguir en Televisió Valenciana. 82 quilos de pasta de cocaïna amagats en l'interior de mobles és el que ha confiscat la Policia Nacional al port de València. La droga s'amagava en un contenidor procedent del Perú i anava a ser traslladada a un local de Catarroja, des d'on pretenien distribuir-la. S'ha detingut 5 persones. La Comunitat Valenciana celebra la nit de Cap d'Any, però el 2013 s'ha avançat en molts llocs del planeta per la diferència horària. Els primers a celebrar-ho han sigut els habitants d'Oceania. Els focs artificials han il·luminat la badia australiana de Sydney. Nova Zelanda, el Japó, la Xina, Rússia i per primera vegada a Corea del Nord han estrenat l'any amb festa i bons desitjos. 2013 ja està així. Com sempre, ha arribat primer a Oceania. A Austràlia, més d'1,5 milió de persones s'han reunit al moll de Sydney al voltant de l'emblemàtica Casa de l'Òpera. Els espectaculars focs artificials han costat uns 2,5 milions d'euros. La música l'ha posada Kylie Minogue. Focs artificials també a Nova Zelanda. Els primers països a celebrar l'any nou han sigut les xicotetes illes de Kirimati i Samoa. Han donat la benvinguda al 2013 amb campanades. Un ritus de la religió sintoista amb un miler d'anys d'antiguitat per a pregar a la bona fortuna. Explosió de llum entre els ratacels de Hong Kong per a rebre el 2013 a la ciutat més comercial de la Xina. I per primera vegada, Corea del Nord s'ha afegit a les celebracions mundials per decisió del seu totpoderós líder, Kim Jong-un. Siga on siga, el planeta s'uneix per a demanar que el 2013 siga el millor any possible. Fem ara balanç econòmic. L'IBEX 35 ha tancat l'última sessió de l'any amb un tímid repunt del 0,45%. Poca cosa per a unes pèrdues acumulades del 4,66% al llarg de 2012. És el tercer any consecutiu amb el selectiu en números rojos. Bankia ha sigut el valor més castigat amb una caiguda del 89%. D'altra banda, la prima de risc ha tancat en 395 punts bàsics, una millora considerable respecte als 650 punts que va marcar l'indicador al juliol, el màxim d'Espanya des de l'entrada en l'euro.